Els detinguts, de 25 i 27 anys, formarien part d'un grup vinculat a l'organització terrorista Daesh i estan acusats de realitzar activitats de captació, adoctrinament i finançament de jihadistes mitjançant activitats delictives relacionades amb el tràfic de drogues i robatoris. Tenien una elevada activitat a les xarxes socials. A través d'internet, consumien i difonien material propagandístic de l'autoproclamat Estat Islàmic i haurien mantingut contacte amb terroristes que actuaven en zones de conflicte. Agents de la Guàrdia Civil han estat més de 8 hores fent el registre al domicili d'un dels detinguts, a Calderón de la Barca. Durant tot el matí han entrat i sortit del número 62 d'aquest carrer amb material requisat, així com disc durs amb arxius digitals que els detinguts tindrien als seus ordinadors. De fet, ha estat això un dels motius que ha fet allargar més els escorculls. Els registres al carrer Urà de Sant Joan de Llefià també s'han allargat fins al migdia. Segons responsables de l'operatiu, com a resultat de la difusió de continguts propagandístics, haurien aconseguit captar ja a diverses persones per unir-se a les files de Daesh a Síria. Els propis detinguts també haurien explicat via xarxes socials que ells també estaven disposats a lluitar en defensa de l'Estat Islàmic. Segons ha pogut saber Badalona Comunicació, els dos detinguts han passat per l'Hospital Municipal aquest migdia i a primera hora de la tarda per fer-se un informe de salut protocolari abans de ser traslladats a l'Audiència Nacional. Des de l'any 2015, quan el Ministeri de l'Interior va elevar 4 al nivell d'alerta antiterrorista, les forces i cossos de seguretat han detingut un total de 185 terroristes jihadistes a l'Estat espanyol. Amb els dos d'avui, ja en van 11 a Badalona des de l'any 2012. El Ministeri recorda que a través de la pàgina web Stop Radicalismes, l'aplicació mòbil AlertCops i un telèfon gratuït, els ciutadans poden col·laborar de forma confidencial notificant possibles casos de radicalització en el seu entorn.